Dani, ya Hola dime. a tots. Ara us explicarem un conte que es titula El rei i la reina no tenen feina. I aquí teniu el rei i la reina. Hola, hola, hola. Hola, rei i reina, com és que no teniu feina? Pues porque vengo de aquí. Ah, bona, aquí al vostre país no hi ha ningú. I per això no podeu fer de reis perquè no teniu ningú aquí manar. Eh? No. Que no mireu aquí, reis? Mireu aquí, expliqueu quin és el vostre problema. Que no tenim nens, persones per manar. Doncs farem una cosa, els anirem a buscar, d'acord? Vale. Posarem un anunci a internet perquè vingui molta gent a aquest país a visitar i a viure aquí. Vale. I així vosaltres tindreu feina, vale? Vale. Va, aneu a l'ordinador a posar l'anunci. Ja està. Molt bé, i ara heu d'esperar que vingui la gent. Ara va néixer gent, no? Hola, hola. Ai, no és aquí, és que he vist un anunci a internet quan estava aquest matí mirant el correu i llavors he pensat, pues aniré a aquest país que hi ha uns reis que no tenen ningú al seu país. És aquí o no? Pues que em deixeu viure aquí. Sí? Vale, va. Pues... Bé, aquí dormiràs. D'acord. Però nosaltres et manem, eh? Nosaltres et manem que som els reis i hola... Hola! Hola! Hola, què és aquí? Hola, amic rei! Sí, que és aquí que busqueu gent. És que jo tampoc tinc feina de rei i he pensat que aquí podria tenir feina amb vosaltres. Clar, ja ha vingut un convidat que és aquest. Ah, vale, doncs manarem tots tres amb aquest drac i serem els reis d'aquest drac, d'acord? Vale. Tu dormiràs aquí, vale? Ring, ring, ring! Ja sabia! Ah, hem de manar! Drac! Has de pagar els impostos! Has de pagar els impostos! Què passa? Que tinc que pagar els impostos? Ah, me'n vaig d'aquest país que no m'agrada gens! Ah! Com és que ha marxat aquest drac? Bueno, jo li anirem a buscar, li direm que vingui ara mateix. Perquè si no ve, li castigarem. Però és que s'ha anat perquè li volíem cobrar els impostos. Què són els impostos? Jo no ho sé. Pues és una cosa que potser no pot comprar diners amb la tarxa i pues, com no té diners, pues s'ha marxat. No? Bueno, doncs esperarem que vinguin més. I vet aquí que els reis van esperar i van esperar i després d'uns dies moltíssima gent va venir no, a aquest sobre, país. A sobre no, a sobre. Va venir moltíssima gent. Ahir a sobre no vau destrossar. I així és com es va acabar el conte. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte...